Si ets alguna de les persones que està treballant en un hospital, sigui el càrrec que tinguis, sigui quina sigui la teva professió o la feina que estàs fent avui, gràcies. Si no fos per tu i pel teu esforç, tota aquesta història que ens està tocant viure seria molt més terrible. El que fas és important i confio que et doni força saber com d'agraïda t'estic i lo molt que valoro la teva feina. Així que et demano que en els moments de defalliment, perquè hauries de ser de pedra per no tenir-ne, miris de respirar fons i d'aguantar perquè ets un valent o una valenta. Pensa que això té un final, que acabarà. T'envio tota la força i l'energia positiva que tinc. Espero que t'arribi i t'ajudi d'alguna manera en els moments més fluixos. T'ho envio des de casa, perquè així és com crec que millor et puc ajudar. Ho aconseguirem. Gràcies de nou. Eva.